El president d'Esquerra Republicana és el president d'un partit independentista i, per tant, allò que afecti el rei d'Espanya afecta fonamentalment en aquells que volen continuar formant part de l'estat espanyol. Els independentistes catalans, allò que faci el rei d'Espanya és un problema que afecta els ciutadans espanyols. Nosaltres el que volem és una república pel nostre país, nosaltres el que volem és un estat propi, el que volem és una república catalana en el marc de la Unió Europea. Estem convençuts que aquesta és la millor i l'única opció que té la nostra societat, que tenen els nostres ciutadans per enfrontar-se als grans reptes econòmics i socials que tenim plantejats i, per tant, escolta, nosaltres treballarem per fer una república i allò que faci el rei d'Espanya serà problema dels espanyols. Estic molt orgullós de l'alcaldia de Sant Vicenç i també molt content d'estar aquí amb un poble que per nosaltres és molt important, és la capital de la nostra comarca, Sant Feliu, i en el qual també esperem fer un molt bon resultat de cara al futur i esperem que l'experiència municipal de Sant Vicenç dels Horts, experiència de govern, doncs sigui útil no només a Sant Feliu sinó en el conjunt de la comarca, que per nosaltres és vital.